Bon dia a totes i tots. En primer lloc, eh, agrair la la vostra presència i la presència també de les representants dels representants de les de les entitats, de les institucions en les quals en les quals hem treballat per a aquest projecte que avui que avui presentam. avui presentam les primeres jornades, eh, racisme de l'Ajuntament de Palma. Uh, com a antecedent, comentar-vos que l'estiu passat uh, l'entitat Enginyers Sense Fronteres va presentar, va impulsar el Fòrum de la Comunicació, Educació i Ciutadania. En aquest fòrum uh, se parla de la importància de la comunicació quant a les persones migrades per deconstruir estigmes en les societats uh, acollidores de migració com és la nostra. Com bé sabeu, cal recordar, uh, crec jo que a Palma convivint persones de més de 150 nacionalitats i que gairebé el 20% de la població a Palma té una nacionalitat distinta de l'espanyola. Això implica un grau de, de diversitat cultural, una font de riquesa magnífica per la nostra ciutat i que han de saber aprofitar, han de saber aprofitar com a, com a administracions públiques i també com a societat civil. També dins aquest marc existeixen i crec que cal recordar-ho, encara que és una realitat social que tothom que probablement tothom coneix, existeixen monstres que sorgeixen i que ataquen els drets de les persones, com, com ara bé usona el racisme, la xenofòbia, la islamofòbia, i que requereixen d'una feina responsable i seriosa per part de les administracions públiques, per part de la, de la societat civil, per part de les, de les entitats que fan feina a la nostra, a la nostra societat. Per aquesta raó i amb aquests antecedents, nosaltres van convocar a les entitats i institucions que ja fan feina, que ja fa temps, que fa molts anys que fan feina en aquest àmbit per atendre situacions de de racisme, de xenofòbia, perquè bàsicament perquè nosaltres, per nosaltres no tenia sentit, no tenia cap mena de sentit que hi hagi moltes entitats i institucions que ja facin feina, eh de facto Uh, contra el racisme, contra la, la xenofòbia, pa, aten uh, per l'atenció a aquestes persones i no estiguessin coordinades, no estiguessin en xarxa per uh, crear, construir sinergies en aquest, en aquest àmbit. I per això vam fer una, pro una proposta de construcció d'una xarxa interdep interdep interdepartamental, interinstitucional, d'atenció a les persones uh, que es trobin en una situació de, de racisme, de xenofòbia, tothom es mostrar, es mostrar favorable i això va ser una, una resposta magnífica de totes les, les entitats. Van compartir aquesta necessitat i avui integren ja aquesta eina en la qual comencem eh, a fer camí. Comencem a fer camí amb això que presentem avui, que són específicament unes jornades, que per nosaltres som, som, molt, molt importants i que representaran un espai d'aprenentatge per a tothom, per a les professionals, per a les institucions, per a totes les persones que, que ens vulguin acompanyar, un espai de, de construcció d'aquesta eina de, de coordinació que ha de millorar la situació a Palma i que ha de caminar cap a l'erradicació d'aquestes xacres. Com a objectius, comentaré només tres, que dirien són treballar per la prevenció i per l'erradicació del racisme i la xenofòbia a Palma, el fomentar com a model alternatiu un model de ciutat intercultural que posi en valor la diversitat com a riquesa, i en tercer lloc, dotar-nos d'aquesta estructura d'atenció integral per als casos de racisme i de xenofòbia que, que se donin. Aquestes jornades, a més de la feina, Uh, fruit de tota la feina que hem fet durant, durant aquests mesos, no només des de l'Ajuntament de Palma i les, i les nostres tècniques de l'àrea d'igualtat, joventut i drets cívics, sinó també de tots els professionals de les entitats que ara, que ara esmentaré, uh, doncs traiem aquesta, aquestes jornades també amb el suport i és una cosa que també volem agrair de la, de la Regidoria de Funció Pública i Govern Interior a través de l'Escola Municipal de Formació i que uh, doncs, uh, representaran els dies eh, 22, 23 i 24 de març un espai de eh, trobada per totes aquestes professionals, per eh, tota aquesta gent que ja fa feina i que vol construir una ciutat eh, millor, amb més drets per, per tothom. Actualment, la xarxa interdepartamental que comentava eh, la integren i comentaré les 12 eh, entitats i institucions que la, que la conformen, l'Oficina de, de, de la Defensa de la Ciutadania, de l'Ajuntament de Palma, la policia local eh, de Palma, la direcció, a través de la Direcció General de Planificació i Serveis Socials, eh, l'OFIM, que és el Centre d'Informació i Orientació per a la, la Immigració a Mallorca, l'Institut per a la Convivència i l'Èxit Escolar, Convivèxit, l'Oficina d'Assistència a Víctimes del Delicte, que depèn del Ministeri de Justícia, eh, la Creu Roja, a través del seu servei d'atenció i orientació a les víctimes de discriminació racial i ètnica, la Fundació Aires, el Centre d'Informació a Persones Estrangeres de Comissions Obreres, també els sindicats USO, CGT, UGT i eh, també Caritas. A més d'aquesta xarxa, també eh, hem conformat, diria, un segon nivell, que són les entitats que també eh, volen treballar amb aquests objectius eh, d'aquest petit fòrum també eh, duim tres reunions i han participat moltes entitats, com ara Associació de Persones Bolivianes, Associació de Persones Búlgares, la Fundació Patronat Obrer, UGT, Enginyeria Sense Fronteres, sindicats i altres entitats que també estan construint aquest, diríem, segon nivell de, de feina ja per, ja per tancar i, si, i per donar pas a les, a les entitats si volen afegir res a tot això que jo he, comentat, dir-vos que les jornades començaran dia 22 de març. Eh, tractarem el eh, temes de delictes d'odi, eh, xenofòbia, discriminació i racisme en el marc eh, legislatiu i per això com, eh, tenim de convidat el fiscal delegat per la tutela penal eh, de la Fiscalia Superior de les Illes Balears, i també el coordinador del moviment contra la violència i la intolerància. De totes de la resta de, de taules, que també trobareu en el programa, que bé, les ressaltaria una per una, perquè crec que hi ha temes superimportants, eh, participen i la construeixen totes les entitats i tots els professionals eh, de les entitats que acabo de, que acabo de comentar i als quals eh, vull insistir en agrair-los la seva feina, que ara comença i que, de, i que hem de construir una xarxa forta per, per aconseguir una ciutat, una ciutat eh, que aprofiti realment aquesta diversitat cultural.